conte que tenia per casa que m'agrada moltíssim. Es titula De quin color és un petó? Aquest és un conte especial. Ja veureu per què. I comença així. Diu, em dic Mònica, però tothom em diu Minimoni. Quan vaig en bicicleta, sóc més ràpida que el vent. M'agraden les orenetes, els pastissets de crema de maduixa i escoltar els contes que m'explica la mare. A casa, sóc l'encarregada de les plantetes del balcó, perquè m'agrada regar-les i dir-los coses boniques, perquè creixin més de pressa. Mireu! Diu, però de totes les coses, el que més m'agrada del món és pintar. Apa, com nosaltres. Diu, amb els meus colors pinto milions de coses. Sé pintar marietes vermelles, cels blaus i plàtans grocs. Fins i tot he pintat coets, pingüins i goril·les. Però no he pintat mai cap petó. Que vosaltres sabeu de quin color deu ser un petó? El podríem pintar vermell, com la salsa dels espaguetis. Què us sembla? Definitivament no. Diuen que el vermell és el color de quan estàs empipat. I no fas petons quan estàs empipat, oi? O podria ser també verd. M'agrada el color dels cocodrils i a més són tan simpàtics, però no m'agrada gens la verdura. I la verdura també és verda, ni el bròquil, ni les bledes, ni els pèsols. Bé, potser les carxofes una miqueta. I groc. M'encanta el color dels girassols i de les bones idees, perquè les bones idees són grogues, oi? Però tot i que els petons són dolços com la mel... Oi, no m'agraden les abelles! I si el pinto marró? Els petons són llaminers com la xocolata i màgics com el bosc a la tardor. Però... ui, també hi ha altres coses que són de color marró, no? I blanc, com la neu, brillant com la lluna i les estrelles. Però els petons són càlids i la neu és tan freda. I ara sí, i petons de color rosa, deliciosos com els meus pastissets preferits? No, de cap manera. És que no puc suportar les fades ni les princeses. M'han dit potser que el blau és el color de la tristesa. De debò? Si no deu ser per tant, no? No m'agrada el negre de la foscor, ni el dels monstres, ni el gris del fum. Però, ui, mireu! Però m'encanten els elefants, els rinocerons, els hipopòtams i les ovelles. Són negres, són divertits com alguns petons, oi? Mireu que divertits! La Minimoni està feta amb bon embolic. Mare, tu saps de quin color són els petons? Ah, mireu, i tu? De quin color creus que és un petó? Doncs ara és el vostre moment.
Vinga, expliqueu-me, de quin color creieu que són els petons? De quin color els pintaríeu vosaltres? Espero els vostres vídeos o alguna foto per saber què en penseu dels colors dels petons. Sí? Un petonet!